Evidentment han sigut 4 anys durs i difícils, enmig d'una greu crisi econòmica i financera, però sobretot una crisi amb una important implicació social i una crisi també de valors. Per tant, i especialment des del 2011 han estat anys difícils, augment patit, taxes universitàries, canvi en criteris de beques, taxa de reposició per al professorat, canvi en el règim laboral de les persones i, per tant, certament la gestió de la universitat en aquest període ha estat una gestió especialment complicada. Jo crec que la paraula èxit casa mal en la situació que hem viscut al llarg d'aquest període, però si parlem de docència, jo crec que s'ha acabat la implantació de l'Espai Europeu d'Educació Superior. Jo crec que és important que el sistema intern de garantia de qualitat funcioni bé, que els graus i els postgraus puguen conviure apropiadament i en el tema de professorat s'ha fet tot l'esforç possible per a mantenir una plantilla apropiada i, sobretot, donar resposta, per una banda, a l'envelliment del professorat i, per altra, al fet de la preocupació del futur dels professors més joves en circumstàncies difícils. I no m'estic oblidant del professorat associat, que jo crec que és important i que ha patit també una situació precària que necessitem d'alguna manera propiciar que pugui tindre més possibilitats per a portar a la universitat la seva experiència. És un col·lectiu també molt important. També, de nou, la paraula èxit és difícil d'entendre perquè hem patit en investigació molt especialment retallades. Jo crec que hem retrocedit al voltant quasi de 10 anys enrere en la inversió en I+D i en innovació i, per altra banda, hem tingut, per exemple, ajornament de convocatòries. I, de nou, també ha afectat molt a les persones, per exemple, els becaris de formació de personal investigador, de formació de personal universitari, convocatòria Ramon y Cajal, Miguel Servet, altres també de salut. Dit això, jo crec que la Universitat de València continua sent un referent molt important en el món de la investigació. Continuem, afortunadament, eixint bé en els rànquings d'investigació, però cal dir que això és l'èxit de les persones que treballen i, per tant, cal continuar recolzant i reforçant el fet que les persones han de continuar intentant traure fons dels projectes d'investigació del Pla Nacional, dels projectes de la Unió Europea. I, per tant, jo crec que és important ahir que els investigadors continuen treballant amb la mateixa esforç i il·lusió que venen treballant. Han afectat molt. Som la universitat més gran del sistema, som la universitat de referència del sistema. Hem patit 5 anys consecutius de retallades, hem patit impagaments del deute antic o històric, hem patit ajornaments del pagament del que ara s'anomena com a deute recent. Per tant, han afectat moltíssim. Pensem, si parlem més del sistema universitari públic valencià en el seu conjunt i no només de la Universitat de València, que fa 4 o 5 anys el sistema estava al voltant de 800 milions d'euros i ara estem al voltant de 665 milions d'euros. Per tant, clar que ha afectat moltíssim. Es podria dir que fins i tot estem en l'os, estem punxant os. I, per exemple, partides tan importants per a la universitat com partides d'inversió i infraestructures hem passat en 4 anys de 60 milions d'euros a escassament 3 milions d'euros. Totes aquestes coses afecten molt al funcionament de la universitat. Jo crec que hem pogut mantenir la qualitat de l'ensenyament, la qualitat de la recerca, i hem tingut que prioritzar les persones, perquè cal garantir que les persones puguen continuar treballant. Contundentment, sí. És un referent de la societat valenciana, sense dubte. I és un referent no només com a universitat en el sentit de l'ensenyament, de la recerca i de la transferència del coneixement. Jo crec que encara és més important el seu posicionament sempre sense defugir la defensa d'uns valors de la societat, el pensament crític, la formació de la ciutadania, el posicionament al voltant de temes que han preocupat molt a la nostra societat. És l'exemple del Cabanyal o és l'exemple del claustre obert al voltant dels desnonaments
o és, per exemple, la realització d'exposicions com Universitaris contra la dictadura, o l'exposició del fotoperiodisme, o és, per exemple, posicions davant de l'acord de la societat civil que es va fer no fa molt de temps. Jo crec que, per tant, d'alguna manera la societat valenciana té que estar molt orgullosa d'allò que representa la Universitat de València. Més de 5 segles d'història, una presència social, acadèmica, al territori també, que dona fide de quin és el nostre posicionament i els nostres valors. Malgrat que la situació que està vivint la societat valenciana és una de les més greus que hem viscut en els últims anys, en els últims períodes, amb episodis difícilment comprensibles, com per exemple el tancament de Radiotelevisió Valenciana, davant del qual també s'ha posicionat fermament la Universitat de València el mateix dia de l'anunci del tancament. Sempre es diu que una posició optimista fa molt. Com a metge tinc que dir que fa molt per un malalt. Per tant, jo crec que com a societat i com a universitat tenim d'alguna manera l'obligació de tindre, si no optimisme, almenys esperança. Però l'esperança té que ser també fruit del treball, fruit del debat i fruit, sobretot, de tots plegats treballar per una millor universitat que, a fi de comptes, és una millor societat.